El nou conseller, ara fa poc vam anar a Vic, tenien una reunió de seguiment i li vam cardar 2 caps de... De porc. No, de vaca morta, però amb pell i sang i saps? I el tio, bueno, es va A la conselleria? es va enfadar que flipes. Què tal, Joan? Bé, Com estàs? bé, aquí. Estàs content? Ben acompanyat, eh? Això. Vens a treballar Sí. i encara no has acabat avui. No crec, bueno, poder hi torno una estona. Quina hora és ara? Són quarts de 8. Sí, deuen ser 7:15 ja, no? I encara et queda, què, mig camp? Un quart de No, camp? bueno, molts, però bueno. Si no, no plegaries mai, hòstia. Explica'm una mica qui ets tu i per què també ha estat una mica el focus mediàtic amb el tema de la revolta pagesa. Bueno, jo em dic Joan Rius, soc d'aquí de Castellfollit del Boix, a la comarca del Bages, i sóc la tercera generació que ens dediquem a casa de fer de pagès. Tant fem ramaderia com amb cereal. I res, bueno, una mica, no sé, allò va ser tot un... També per mi va ser molt ràpid tot, no? I al final algú ha de tibar una mica del carro al principi i crec que vaig agafar una mica aquesta posició entre moltíssima altra gent, però simplement el fet aquest d'animar la gent i de, saps, fer que tirin endavant perquè si no, ningú fotria res. Ara fiquem context, però tu vas arribar al Parlament Sí. amb un tractor, Sí. com amb altres pagesos, Sí. i per ficar context a la gent, i vas trucar a la porta. Això fa vora més d'un any i mig ja, Sí, farà un any i mig. i explica'm com va anar exactament. Tu vas arribar allà, vau donar una carta, vau explicar Sí. les vostres condicions. Bueno, representa que vam fer una mobilització a nivell de tot Catalunya, no? Sobretot a través de grups de WhatsApp, imagina't com va començar tot, i llavors havíem anat fent assemblees els dies previs per una mica doncs, quadrar la gent i això. Llavors es va començar el dia 6 de febrer. El dia 7 es va decidir baixar a Barcelona, veient la força que havíem aconseguit i tota la gent que havíem aconseguit mobilitzar, que no ens ho crèiem ni de bon tros, perquè va ser una bestiesa. No sé si ho tornarem a veure mai, la veritat. Espero que sí, però costarà. I vam decidir baixar a Barcelona. A Barcelona, en aquella època, el president i conseller d'Agricultura van fer una reunió en la qual jo no hi vaig ser, no hi vaig anar, però aquesta reunió no es va aconseguir res. O sigui, teníem 4.000 tractors allà fora i no es va aconseguir res. Allà fora a Barcelona, enmig de la Diagonal i tot Barcelona col·lapsat i no vam aconseguir res. Llavors uns quants tossuts, que bàsicament érem uns dels Solsonès, Berguedà i Bages, sobretot Berguedà i Bages, ens vam decidir quedar allà, tant sí com no, saps? A passar la nit allà i l'endemà ja a veure el que fèiem. Amb la casualitat doncs, que va passar un d'un partit polític i ens va dir hòstia, demà veniu al Parlament. El tio, jo suposo que ell també volia moure una mica la perdiu, no? I ens va dir, demà veniu al Parlament i que us deixin entrar i no sé què. I sí, vam anar al Parlament amb els tractors i al final vam decidir uns quants que entràvem dins, que érem els portaveus, no? Jo soc portaveu del Bages, de Revolta Pagesa, juntament amb l'Arnau Vilomara. I vam entrar dins i vam estar moltes hores parlant amb tots els diferents partits polítics, etc. Vam treure un acord amb 3 punts, que sí que alguns es van fer, alguns no. Posteriorment vam tornar a fer més mobilitzacions, vull dir que et prometen molt però mai... I res, mira... Després d'un any i mig m'has dit que sí que s'ha aconseguit alguna cosa, però... Sí, al final totes les lluites porten alguna cosa, no? I si més no n'aprens, vull dir, no en sabíem gens nosaltres No érem un sindicat, érem la gent, els pagesos, que vam dir això no pot ser així, els sindicats no estan fent res, les coses van molt malament i vam decidir començar aquesta mobilització independent, no? I de tot se n'aprèn, en vam aprendre molt. Ara, quan les pròximes mobilitzacions ja sabíem molt millor com fer-ho i com organitzar-nos i com... Tot i que encara costa, però... Amb un tractor pots fer molta feina. Sí, amb un tractor. Problema que també pots tindre molts problemes després, que sembla molt fàcil, però ells tenen el poder i el poder judicial i hi ha nanos que els hi han fotut multes i aquí a Catalunya no tant, però cap a les Espanyes, que també va sorgir aquest moviment del 6F,
doncs han tingut multes i, bueno... Per conduir per carretera i haver de saber Sí, què, per no? tallar carreteres, per impedir el pas de vehicles, etc. No sé. Va. Vull dir que... I Però bueno, això, al final tot serveix. Sí que hem aconseguit algunes coses, però, òbviament, ni la meitat del que necessitaríem per poder tirar endavant. amb el context posat, perquè això és molt important, la revolta pagesa és una que encara s'ha de treballar, encara Sí, esteu treballant, està encara feu treballant. assemblees, Fa molt, suposo. sí, i es fa molta feina, ni que no us sembli. Exacte. Vull dir, hi ha molta gent que s'hi deixa... Jo no hi puc deixar tantes hores, però hi ha molta gent que hi deixa moltes hores, Vull dir que... Perquè tu t'has de compaginar tota la teva finca, Sí, la feina de casa... de casa Sí, i dels animals. Sí, sí. Perquè tu tens, bueno, vides Sí. d'animals al teu càrrec. D'on surt això? Quan comença el Joan Rius a fer de pagès, d'agricultor i de ramader? Hòstia, jo des de ben xic ja m'ha agradat sempre i... No sé, el típic que et pregunten quan vas a l'escola, tu què vols ser de gran? Jo sempre deia, jo vull ser pagès, jo vull ser pagès. I tothom em deia, ui, canviaràs, i no vaig canviar mai. Ostres. Però perquè ja suposo que ens ha agradat tant i ja no... Jo no sabria fer altres coses, però no m'hi veig fent una altra cosa. Saps? I, per exemple, a pagès, jo amb el bestiar també el que veig és que és molt lligat, no? És cada dia, vull dir, els animals, tu menges cada dia, ells també, no? I vull dir, arriba un punt que ja no és la teva feina, o sigui, és la teva vida, perquè jo un diumenge no puc estar el diumenge, algun diumenge me'n puc anar a la muntanya o fer el que m'agrada, però molts dies primer he d'atendre els animals, no? Llavors, doncs, ho has d'acceptar com que és part de la teva vida ja, no és, saps? És que és molt sacrificat i et volia preguntar, que això no tenia previst, però ara que em dius això és interessant, però la teva joventut també has sigut pagès. O sigui, tu quan comences a dedicar-t'hi al 100%, quan acabes els estudis? Sí, diguem, quan no? vaig acabar els estudis, vaig marxar un temps a fora, Vale. que també m'agrada molt viatjar, i sabia que no ho podria fer gaire. Ja. I vas dir, fem-ho abans, que si no... vaig dir, abans de que em posi allò a la roda de casa 100%, doncs vull marxar un temps. I llavors, quan vaig tornar, ja va ser a temps complet aquí, llavors ja sí que quedes lligat de per vida quasi. Perquè Però... Això sí que t'ho volia preguntar, el jovent no està sent pagès avui en dia. Vull dir, hi ha molt poc canvi generacional. Llavors, clar, tu sí que vas dir, mira, jo em vull dedicar a això, abans, però me'n vaig, això que dius, no? Me'n vaig a tal, me'n vaig a qual, que ho deixo una mica i llavors em fico al 100%. Creus que potser no hi ha relleu generacional perquè hi ha aquesta por de dir, hosti, és que m'hauria de dedicar a això la resta dels meus dies, o tanta estona, 24 hores al dia, perquè al final és això, és que t'hi has de dedicar sí o sí, i som una mica més egoistes en aquest sentit, potser els joves. Jo crec que no és tant per això, sinó és pel fet aviam, hi ha molt sacrifici, òbviament, i a vegades costa, de conscienciar-te tu mateix de que tens molta feina i l'has de fer. Però suposo que és més pel fet de que treballem un munt d'hores, tant jo com qualsevol que puguis anar a preguntar de la meva edat o qualsevol pagès, treballa un munt d'hores, però el rèdit que hi té, que en treu, no és el que realment es mereix, no? Llavors la gent, què passa? Diu, jo he d'estar treballant una mitjana de 12 hores al dia per quasi ni guanyar-me la vida, quan me'n puc anar a treballar 8, tindre un contracte de feina bé, vull dir, que un contracte què vol dir? Que tu et fas mal, tens una assegurança o tens la baixa que et pagaran diners, perquè la baixa d'autònom o de pagès, vull dir... Ja. Llavors la gent, suposo que molta gent diu, hòstia, jo no vull estar-me sacrificant aquí i per no guanyar-me dignament la vida, saps? I llavors molta gent decideix no continuar. Per això també ha plegat tanta gent, per això ningú vol fer-ho, perquè les condicions i els preus que et paguen i el rèdit que en treus tu, veient les hores que hi destines, no... Però és que tu, de fet, algunes vegades has dit que no voleu viure de subvencions. Bueno, si el preu estigués bé, no? Clar, és que el problema, en part, d'estar com estem és les subvencions. Perquè les subvencions van sorgir quan el pagès no podia viure venent el que ell feia. És a dir, un que fa tomàquets, doncs el preu del tomàquet no li sortia, o sigui, es gastava més del que guanyava, saps? Ja. Llavors, les subvencions què ha passat? Que les hem hagut de cobrar, no? Perquè si no, no podíem seguir. Però què ha fet això? Que siguem esclaus de la pròpia administració. Perquè a mi em fan seguir certes pautes, no? Sembra això, sembra allò,
declara què és fet, on he tirat adob, quan adob he tirat, un munt de coses i paperassa que molta de la qual és inútil. Però què passa? Que si jo no faig això, no cobro les subvencions. Llavors et tenen una mica lligat, no? De dir, com que necessitem les subvencions per viure i les hem de cobrar, hem de fer 100% el que ells ens diuen. I és com, clar, és aquest punt que ho has de fer, perquè si no, no podrien ni subsistir, o si no hi hauria cap granja viable, segurament, avui en dia, si no fos per les ajudes. Heu perdut una mica la llibertat aquesta de dir vull plantar això, em vull dedicar a fer aquest sector dins de l'agricultura, dins de la ramaderia. Exacte, i que al final quants anys fa que fem de pagès? O sigui, el meu besavi, el meu avi, vull dir, més que aquella gent que sap el que és bo pel camp i pel bosc, els boscos abans estan molt més ben gestionats, perquè hi havia ramats, perquè la gent feia llenya, la fusta tenia un preu, ara val una misèria. I llavors, doncs, clar, és aquest d'això que la gent es queixa, però per què? Per què hem perdut pagesia? Perquè no té el valor que tenia abans. I aquest fet que la gent ho sap molt, la gent que vivim aquí sabem el que convé per la terra. No, i no m'ha de vindre un tio a un despatx a dir-me com he de fer les coses, saps? Ni m'ha d'explicar cap lliçó perquè més que les sabem nosaltres. Ara parlaves del teu avi i del teu besavi, del teu avi i del teu pare. Quin és el teu referent? Perquè el jovent d'avui en dia, jo què sé, influencer, referent futbolista, tal, quin referent és el teu per començar en aquesta professió? Sobretot a l'avi, veure l'avi i el pare, seguir els passos, no? I al final, jo crec que va arribar un dia que quan ets petit no te'n dones compte, però a mesura que vas creixent, va arribar un dia que vaig dir, hòstia, tot el que han aconseguit en 2 generacions, el meu avi i el meu pare, té molt valor i té molt de mèrit lluitar per això. Dic, hòstia, jo ho he de deixar perdre i molts cops això és el que em fa ser tossut i seguir endavant, perquè si no segurament hauríem plegat. Però el fet aquest de veure i valorar tot el que han fet, saps? I que costa molt realment. Quan te n'adones que el que costa ho valores molt més, saps? I llavors el fet aquest de voler continuar i com a referent suposo que ells dos, vull dir, els he agafat des de sempre. Parlem de coses positives de la ramaderia i l'agricultura, perquè ara hem parlat només de tristeses. Sí, mal de camps. Hi ha coses positives perquè tu t'hi estàs dedicant cada dia, llavors digue'm com és un dia amb tu et lleves aquestes 12 hores que parlaves. Et lleves, què fas, què et dona alegria? Bueno, quan les coses surten bé, no sempre van bé, però... No, jo no ho sé, jo normalment comencem cap a les 7, no?, del matí, i, bueno, arreglem el bestiar, que és el primer, necessita menjar... El primer el bestiar? Sí, el primer és el bestiar, després tot l'altre, però... Primer és els animals, els animals han de menjar. Llavors posar a menjar, arreglar, si s'ha de netejar o si s'ha de fer jaç. Les vaques, que també tenim vaques de pastura, doncs anar a mirar les vaques, si estan totes bé, si alguna ha de parir, doncs... Ostres, has fet parir alguna vaca? Sí, més d'un cop, per desgràcia. Què tal, això? Tant de bo parissin totes perfectes, ostres. Però bueno. I què tal, això? Bé. Vaig aprendre bastant... Jo quan vaig estudiar, ja ho vaig estudiar una mica, i llavors quan vaig anar a treballar a l'estranger, allà em vaig aprendre molt. I bé, bueno, com tot, a mesura que ho vas veient, em vas aprenent. Però, per exemple, tu dius que et dona una alegria, no? Dius, quan jo veig que una vaca està malament del part, és a dir, que potser el vedell ve de cul o algun problema té, i treus el vedell i el salves, perquè si no s'hagués mort, això és Bueno, això a mi és que em cau la llagrimeta quasi bé, saps? Perquè és el que m'aprecio més d'un món. O sigui, a mi les vaques m'encanten. I és com, saps, molt satisfactori, però també tens moments de tot, vull dir, quan vas molt just de temps perquè saps que plourà i llavors se t'espatlla la màquina, no pots acabar de fer, saps? Vull dir, no tot és fàcil, hi ha dies de tot, hi ha moments de tot. Ai, has d'estar atent, perquè t'has d'estar pendent de la vaca, però... Sí, vull dir, has d'estar atent en moltes coses i has de portar al cap moltes coses. Per això jo era, per exemple, jo era anti-apuntar-me coses, saps? Sempre tot de cap, i he arribat a un punt que ja dic, no pot ser, saps? Llibreteta, Tinc una llibreta, una agenda i m'apunto, saps? Perquè si no, no em recordaria de res. Hi ha tantes coses a gestionar realment que es fa complicat a vegades.
Vas aprendre, has dit, a l'estranger, a Canadà, pot ser? Sí, vaig anar a Canadà, sí. Quina diferència hi ha entre l'agricultura allà i la ramaderia i aquí? La pagesia d'allà i la d'aquí? Quina diferència és més bèstia? És molt diferent, perquè aquí allà hi ha molta més extensió, és a dir, el territori és molt més gran. O sigui, has de ser conscient que viu més gent a Espanya que a Canadà. I Espanya, perdó, i Canadà em sembla que és 14 cops més gran que Espanya. Vull dir, imagina't la de territori que tenen, no? La de camp que hi ha allà. Molt camp, molta pastura, molt extensiu, que està molt bé, que crec que aquí ens fa falta molt, i allà en canvi en tenen molt. I llavors amb la relació que té la societat amb l'agricultura, és el que més em va sobtar. Aquí s'ha perdut molt la connexió aquesta, no? Vull dir, tu te'n vas a una ciutat, pot ser que algú de poble no ho sàpiga, però el cas més pràctic és una ciutat. I la gent se'n va a comprar al supermercat o on sigui i veu un producte i no sap el que hi ha darrere d'aquell producte, no sap l'esforç que hi ha. La gent es pensa que la llet surt del bric, la llet no surt del bric, m'entens? La llet surt d'una vaca que l'han hagut de munyir, que l'han hagut d'alimentar i que l'han criat perquè pugui fer llet. I això comporta molt de sacrifici i molt esforç per part d'una persona, un agricultor o un ramader. Llavors allà el que vaig veure és que la gent té molta més relació encara amb el camp i amb el territori, no? I entén molt el sacrifici que hi ha per aconseguir el menjar, i ho valoren. O sigui, aquí cada cop és com que estem mal vistos, quan no hauria de ser així, i allà en canvi és al revés, no? Allà, hòstia, ets pagès, bueno, ojo, saps? Vull dir, és com que ets una persona molt... Bueno, és el que porta que el menjar està a taula. molt ben vist, saps? Està Està molt ben vist i molt ben valorat. No cobren subvencions, vull dir que els hi paguen un preu just per tot. Segurament potser algun sí, però deu ser la minoria. No, allà ningú. Allà l'Estat no dona subvencions. És que, aviam, això... No hauria de passar, no hauria de passar. No, és que... Una granja és una empresa, no? És com una empresa. Sí. Una empresa que no es val per si mateixa no és una... Vull dir, plega, no? Que tu hagis de viure de l'Estat, malament. Clar, és que no, saps? No pot ser. El govern, que sí. Abans d'acabar, dues coses que tinc jo al cap. Primera, tu, així una mica més distès, què vas pensar quan vas entrar en aquell despatx? A on? Al Parlament? I vaig pensar, no sabeu qui heu deixat entrar? Jo em fregava les mans, dic, avui sí que... És que jo vaig veure un vídeo que vas entrar allà i dic, hosti, estava allà assegut, eh? Els hi vaig fotre un bon repapolvo, eh? Sí, eh? Sí, què els hi vas dir? me'n recordo. Bueno, moltes coses. La que em va marcar més és que els hi vaig dir... Quan jo vaig estar exposant una mica, al final allà vam exposar una mica les problemàtiques que teníem i els tios no se'n sabien a venir, saps? No entenien res. O sigui, perquè et donen la raó, perquè ho veuen, perquè és que és un sense sentit. Hi ha moltes coses que és un sense sentit. Jo me'n recordo que quan vaig acabar els hi vaig dir que jo en aquella època en aquell moment tenia 22 anys. Vaig dir que algú de 22 anys estigui aquí, avui, i us estigui dient tot això, o sigui, feu anar el cap una mica i penseu realment com està la situació i lo malament que estem. Perquè algú de 22 anys us hagi de vindre aquí a dir-vos a vosaltres el que heu de fer. El que heu de fer i com estan les coses, m'entens? Que ells haurien de ser els primers de saber-ho. I no sé, bueno... Clar, deu ser una mica d'allò de dir, hosti, arribo aquí i no sabeu ni del que us estic parlant, que és encara pitjor, pitjor. Bueno, i jo què sé, i estaven més per fotre's hòsties un amb els altres que no pas per escoltar-te tu, m'entens? Vull dir, també són polítics i a Espanya i Catalunya es fa política partidista, que en dic jo, eh? No es fa política per la gent, ja. Es foten hòsties entre ells i... Sí, exacte, per la cadira, i aviam qui guanya. I per acabar, Joan, una frase que vulguis dir, jo què sé, per exemple, així motivadora, inspiradora, perquè si no, no podem... Aquesta entrevista no ha de ser per dir que tot va malament. Ha de ser per dir que tot va malament, però podem millorar. Una frase que m'agrada molt i la vaig dir allà al Parlament quan em van fer xerrar, i que també ho vull lligar amb lo de revolta, no? Que les coses no són fàcils. I la frase que m'agrada molt és la que diu la lluita no s'acaba, es transforma. I dius, la victòria no existeix fins que no escrivim la història. Vull dir que les coses costen molt
I per molt que a tu et sembli que ara està una mica tot parat, això no s'ha acabat. I estem escrivint la història, collons. Som el jovent, som la gent que hi té ganes. I farem el que ens proposem. Pels nostres nassos, perquè si no haurem de plegar i no volem plegar de pagès, vull dir que... Si tots tinguéssim a les nostres lluites aquest pensament, Sí. anirien millor les coses. Aniríem molt millor, però el que falta és una revolució en general. General, rebentar-ho tot. Ja t'ho dic jo, si no també costa molt de canviar. Doncs merci, tio, per l'entrevista. A vosaltres, home.